Molt bona vesprada, Dani, que bo que eres. Estem en directe des de Massamarrey en el debat obert sobre federalisme i feminisme. Avui tinguem així un acte, sí, federalisme i feminisme, d'acord? Estem així en directe i en breu pues, anem a transmetre tot el debat obert en la nova època que s'obri, quin podem, volem, al respecte i un nou cicle que s'obri, no? En aquest sentit, pues, estarem en totes i tots i preguntarem als ponents en concret, ara peguem una volteta i que nos expressen més o menys el que anem a fer avui així a Massamarrey. Gràcies. Con permiso. Creo que es una cosa importante. Con permiso. ¿Me permites, Jaime? Estamos en directo. Estamos hoy aquí en Massamarrey, que es lo que vamos a hacer aquí en Massamarrey, un debate abierto, presentando la pregunta... ¿Lo que es? No, tranquilo. La pregunta, no me muevas tanto. La pregunta que en el cartel que se ha publicitado, ¿qué podemos, queremos? Se abre un nuevo ciclo. En ese sentido, hoy vamos a hablar de federalismo y feminismo, pero el mensaje del cartel en sí ya dice bastante, ¿no? Bueno, pero yo lo que creo es que durante mucho tiempo lo que hemos estado ha sido llevando una inercia. Y es una inercia que estaba marcada por una agenda externa. La agenda externa de todos los procesos electorales que se nos iban tirando encima. Y llegado un momento hay que ser capaz de colocar la pausa y decir, bueno, nosotros somos un espacio político que tiene que poder definir una identidad propia, más allá de las siglas madrileñas, aquí en el País Valenciano. Y tiene que ser capaz de hablarle de tú a Compromís. Y tiene que tener un proyecto valenciano propio. Y tiene que tener una idea clave en términos de federalización. Y tenemos que saber que la coyuntura valenciana es muy distinta a la estatal. Y tenemos que empezar a desplegar discurso y herramientas y tácticas y horizontes sobre cómo nos organizamos aquí. Entonces, bueno, es una buena ocasión para comenzar. Y en realidad creo que se van a multiplicar durante todo ese tiempo. Fíjate que ahora que estamos en un momento en el que parece que se abre la caja de los truenos y todos hablan de todo con muchísimo ruido, con muchos manifiestos, uno compitiendo con otro, a ver cuál tiene más firmas y por lo tanto a ver cuál arrastra más gente dentro de su corriente, creo que de lo que se trata es de ser capaz de generar espacios, 1, amables, 2, plurales y 3, que tengan capacidad de colocarnos en una posición reflexiva para ir viendo cómo tiramos adelante. Porque sí que es verdad que en Podemos estamos en un momento de crisis. Una crisis que puede ser perfectamente una crisis de crecimiento, pero es también, como todas las crisis de crecimiento, una crisis de identidad. El qué queremos ser de mayores es lo que toca pensar colectivamente. Y si no lo pensamos con sosiego, y si no lo hacemos además en público y deliberando entre todos nosotros, generalmente sale mal. Vale, me has planteado dos preguntas que son irreputables poder presentártelas y planteártelas. La primera, ¿vale? Como has dicho, estamos en un nuevo ciclo, estamos defendiendo o estamos trasladando nuestra autodeterminación como partido a nivel País Valencià. No hay mejor manera que una buena autogestión teniendo esa independencia y hablando a través de la idiosincrasia de lo que es el País Valencià. Eso por una parte. Y después, cuando has comentado la nueva corriente o las corrientes, que cada uno más o menos corrientes, la pregunta es impepinable. ¿Por qué se crea una nueva corriente? En este caso la vuestra puede ser, o se puede dominar, o qué diferencia hay entre una corriente y otra en este caso. Yo creo que la cosa va más allá de corrientes, ahora mismo. Es decir, sí que es cierto que nos encontramos, ya digo, en ese proceso estatal y sí que tendremos que irnos a un proceso autonómico en algún momento. Pero más allá de corrientes lo que hace falta son debates. Y lo que hace falta son debates donde hayan discusiones de ideas. Y a partir de esas discusiones de ideas poder producir cosas. Que por otra parte, sí que es cierto que en Podemos hemos manejado mucho la retórica del, bueno, aquí hay una participación democrática muy amplia y muy libre, pero no está del todo bien eso de que hayan corrientes, ¿no? Es algo como que se ha vetado desde el principio. A Anticapis, por ejemplo, se les dijo que no estaba bien que estuviesen organizados como facción, aunque han seguido estándolo. Y tampoco, a lo mejor, habría que tenerle demasiado miedo a eso, siempre y cuando hayan ideas consistentes que sostengan el que un grupo de gente tenga un conjunto de propuestas y se lancen adelante. Aquí la cuestión clave es aquello que congrega a un grupo de personas de cara a hacer política, ¿qué es?
la afinidad personal, el hecho de que tengan intereses vinculados o el hecho de que confíen o crean en un conjunto de valores o en un conjunto de ideas políticas. Yo creo que siempre y cuando hayan ideas políticas por encima y siempre y cuando esos valores sean elementos aglutinadores, no hay que tenerle miedo a que haya corrientes, como tampoco hay que tenerle miedo a que se generen consensos. Ojo, no estoy diciendo que estemos necesariamente abocados a una división fraccional indefinida, pero lo que hace falta son debates de ideas y creo que hemos tenido pocos, eso sí que es verdad. En ese sentido me lo pones en bandeja, porque sabemos que ha habido un escrito a nivel nacional donde muchos secretarios generales se han unido a ese escrito y muchos cargos a niveles diferentes autonomías, ¿no? Digamos en esa corriente rejonista, digamos, ¿no? Y más o menos planteando una situación a Pablo Iglesias y más viendo que está el Vista RR a 2 días vista, ¿no? ¿Cuál es tu opinión al respecto también en este caso? Pues me parece respetable. Yo he tenido ocasión de leer el manifiesto, tampoco con demasiado detalle, porque lo he leído esta mañana. Me parece correcto, o sea, el tipo de contenidos que ofrece para dar respuesta a una pregunta muy específica que se ha dado también con poco tiempo, creo, que es la de cómo van a ser las votaciones en el proceso electoral. Pues bueno, es decir, es algo con lo que yo podría estar de acuerdo, pero es que días antes apareció Podemos en Movimiento y leyéndolo es algo con lo que también podría estar de acuerdo, o sea que es algo perfectamente razonable. Y si pasado mañana aparece otro manifiesto o el lunes en el que se indican otras cosas, pues habrá que ver también qué ideas hay por ahí. Creo que las ideas pueden ser defendibles o criticables independientemente de las caras que se le pongan para presentárselas públicamente. Y de hecho ya conozco a varias personas que han salido 2 manifiestos. Uno que parece que es de corriente rejonista, otro que está claramente orientado hacia el sector anticapitalista y han firmado los 2. Pues me parece bien, quiero decir, es positivo. Yo como secretario general de Valencia en principio no voy a firmar ningún documento porque sí que me he comprometido a algo. Y es que me da bastante miedo que en este proceso hayan pues cuchillos demasiado largos. No sé si me explico. Me da demasiado miedo que la discusión de ideas quede solapada por una discusión de otras características que también está latente en cualquier tipo de relación social. No tenemos que asustarnos, pero me preocupa que la discusión de ideas quede solapada por esta otra. Entonces, ¿qué mejor manera de estar intentando generar un espacio en el que ese debate de ideas se coloque por encima de cualquier otra cosa? Y ahí creo que mantener la neutralidad y estar siempre manteniendo la distancia ante cualquier tipo de parcialidad para construir espacios de debate, que creo que serán la mejor solución para lo que tenga que salir en Vista Alegre, que podemos hacer en Valencia Ciudad, pues pasa por ahí. Bueno, Jaime, no te molestamos más porque va a empezar la charla. Muchas gracias y cuando quieras sabes que tienes aquí la radio y televisión del pueblo a tu servicio, ¿de acuerdo? Gracias, Joanet. Venga, hablamos. Anem per dins. Ahí va. És baix o alt? Anem així el company Dani, que menudo recolzament no està donant avui. Per portar endavant la transmissió de la xerrada. La pregunta és qui volem, un nou cicle, l'exposició sobre el federalisme i feminisme. I en aquest sentit pues, anem a veure com es trasllada i totes i tots anar a fer suport. Vas bé, company? Aquí la pregunta. No va a l'ascensor? Redeu. A l'ascensor. A l'altre piso, que anem un poc perdudes, no de molt, veritat. Portem a Dani i també a remolque. Au! Madre que va, ascensor dels collons. Molt bé, pues ja estem aquí tots i tots. Benvinguts. Gràcies. Hola. Sorpresa. Estem una... Un reportatge de com pulsar i Ràdio Meliana. Estan seguint els companys ja en directe, suposo que entrevistar-los a tots i es comença. Ahí està. Carmen, primer, com a ponent avui de l'acte, que no s'ho aneu a traslladar avui així a Masmalami. Bé, doncs jo en la meva ponència va ser parlar sobre feminitzar la política, me vaig mantenir la meva línia i els altres companys doncs, tenen les seues ponències, tots anem a centrar més o menys en el mateix, en la federalització i en el feminisme i algun company doncs, també parlarà d'altres temes més importants també. Vos deixo passar avant i benvinguts. Vinga, moltes gràcies, Carmen.
espai, Nacho. Anem a parlar amb el senyor... Aguanta un moment, dame. Hola, bona vesprada. Estem així massa magre. Bueno, doncs avui anem a tindre un debat sobre quin Podem volem. En teoria és de feminització i federalisme. No sé en què derivarà, però de moment el principi és això, feminisme i federalisme. Així que ja te passe al senyor que s'ha sentat. Esperem que siga la sentació, que vinga prou gent i que comencem també. T'ho dic per la senzilla raó, perquè és una cosa fundamental que és el que estem parlant, sobretot del federalisme en aquest cas, el feminisme i per suposo que també que hi ha que feminitzar el partit, però el que és vital és aquest federalisme, la independència i l'autogestió en la idiosincràsia que té el nostre país, la Comunitat Valenciana, que és una autogestió particular. Clar, és que la diferència de Podem en la resta de partits té que ser això. El que no pot ser és centralitzar en Madrid i que Madrid es dirigisca. La qüestió és que des de València, per exemple, des del País Valencià, tingui la suficient autonomia com té, per exemple, dins de l'estat espanyol el País Basc, on puga decidir, allà en el País Basc tenen renda bàsica, per exemple, que la resta d'Espanya no. O sigui, volem alguna cosa així que nosaltres puguem decidir, no en global, però sí una certa part dels nostres pressupostos, poder decidir en què es gastem. Quina necessitat tenim els valencians que no puguem tindre menjar, per exemple, els andalusos. I això té que ser la diferència. Entonces, Podemos té que ser la diferència, de que se federalitzi el partit i que cada regió, cada comunitat, cada país tinga el seu, dins de l'estat espanyol, ojo, tampoc són independentistes, dins de l'estat espanyol puga tindre els seus autofinançació, o sigui, clar, autofinançació, que puga decidir en què se poden gastar els diners o no. Hola. Sí, no, si ara vas tu, En fi, per mi el que més m'agrada de tot això és que la federalització tindria que ser ja. I dins de la federació el feminisme. No perdem de vista que en Àustria, per exemple, gràcies a les dones, no ha guanyat l'extrema dreta. I en molts països on la dona és lliure, no s'equivoquem, on la dona té dret de decidir, sempre aposta per l'esquerra. Ara, si la dona no té dret de decidir, per exemple en Espanya, quan la primera vegada que vota la dona va ser l'any 33 i vota massivament a la dreta. Però per què? Perquè la dona vivia subjugar l'home. Entonces, quan anava a votar, votaven por. Entonces votava a la dreta. I aquest és el problema. Per exemple, els Estats Units també majoritàriament han votat a la dreta perquè no tenen la llibertat que puguin tindre en Àustria. Entonces, quan la dona té llibertat d'elecció, elegeix sempre l'esquerra, els béns socials. Elecció i sobretot una base desenvolupadora social que li crea també aquesta independència com a dona de pensament, de decisió, d'acció, que fa que aquesta dona evolucioni com a persona en conjunt en la societat i sobretot la visió del feminisme sabent de sobre que és una virtut que sempre és molt més d'esquerres perquè molt progressista, molt més una visió totalment més objectiva. Quan la dona és lliure sempre vota a l'esquerra. Quan la dona ve una societat molt subjugada, ahí ja voten així després de 40 anys de fascisme i de dictadura. Sí, que ens costarà molt. Continuem, ¿vale? Anem així en marxa un momentet. Bona fra. Ai, mare! No me trencaré res. Mario, bona fra, com estem? Bé, com va tot? Va, que no es pot. Estem així avui a Massamarrell, val? Van a fer uns companys una ponència en el cartel de la banda de dalt, per la prueba en castellà. Parla'm en castellà, pitjor. Correcto. Pregunta del cartel en la parte superior ponía que Podemos queremos, ¿vale? Se hable un nuevo ciclo. En ese sentido, por lo que van a exponer hoy sobre el federalismo y el feminismo, sí, es lo que estamos intentando trasladar a todas y todos. ¿Qué opinas al respecto? Sí, yo estoy de acuerdo con el tema. Yo creo que lo que le hace falta a Podemos es expandirse en las comunidades, en las distintas comunidades, hacerlo más federalizado. Y en ese sentido creo que ya se está buscando desde Andalucía. Teresa Rodríguez ya lo ha pedido, la federación prácticamente de Andalucía, para separar un poco, que no sea tan centralizado desde estatal. En este sentido Podemos también Podemos País Valencia cara
a la próxima asamblea autonómica que hagamos, creo que habrán documentos y habrán candidaturas que promoveremos un poco esta federalización. Eso por un lado. Y luego la feminización, ¿no? La feminización me parece, claro, no sé cómo se dice eso, Joan, sin mujeres no hay revolución. Pues efectivamente las mujeres tienen que llegar a los puestos de poder porque son otra visión bastante más pausada, bastante más reflexiva que la que podemos tener los hombres y todo, junto su visión de la política con nuestra visión, que aunque pensemos lo mismo, se enfoca de diferentes maneras. Yo creo que sería lo perfecto, llegar a esa equidad entre lo femenino y lo nuestro, claro, y el masculino. Sabemos que tenemos una gran labor a realizar y sobre todo trasladar a las mujeres también siendo conscientes de la situación social que se da, porque es lo que estábamos comentando ayer cuando hablábamos por la radio con Carmen, ¿de acuerdo? Que la mujer, pues de esta sociedad patriarcal y después de 40 años de dictadura, donde el machismo ha sido predominante y avasallador sobre el sistema y la sociedad y sobre todo sobre las mujeres. Sabemos que hoy en día todavía seguimos arrastrando esta sociedad patriarcal. Se dan los casos de falta de empoderamiento de la mujer en todos los movimientos sociales o en cualquier colectivo, da igual que no sean movimientos sociales, hasta a lo mejor amas de casa, ¿no? Por la situación que les da, que después encima de trabajar tienen que llegar a casa, cuidar de sus hijos o de personas mayores que tienen a su cargo y llevar a cargo el mantenimiento de la casa, ¿no? En ese sentido también es imposible que ese paso se pueda dar adelante si no llegamos a socializarnos o a educarnos socialmente, mejor dicho, todas y todos, de que la convivencia es real cuando todas y todos podemos disfrutar de los mismos momentos, ¿no? Sí, totalmente, Joan, lo que estás diciendo. Ellas tienen que hacer un doblemente, un triple esfuerzo para tener, o sea, para que llegara todo y en ese sentido el hombre tiene que buscar la igualdad que ellas quieren, pero es que aparte potenciarla, porque ellas, aparte de la dedicación exclusiva que tienen que hacer a su trabajo, todo lo que acabas de decir, encima es un plus añadido el de dedicarse a la parte de la política, que es a ese colectivo exactamente el que tenemos que ayudar para que lleguen a unos cargos ya no superiores, sino que hayan más o menos, incluso más, porque a mí me gustaría saber, yo creo que la política iría mucho mejor con cargos de más responsabilidad con las mujeres, sinceramente. Mario, muchas gracias, porque la verdad que es un gusto oírte hablar, las cosas como sean. Vamos a dejar, porque me parece que estamos a punto de empezar, y ya que empiecen con la ponencia, la exposición, los compañeros, Jaime, Carmen, Maite, Teresa, Jaume, correcte, ¿vale? Que deu ser els calés. Vinga, continuem en directe en totes i tots. Anem a deixar l'aparato per ahí penjat, ok? Vale. ¿Van a parar por el micro? ¿Van a... No van a parar por el micro. Anem a gastar el micro? Pues no, pues el que endavant. Va, poseu davant. Carmen, anem a parar por el micro? Perdón. Yo, por ahora, ¿no?
Aguántamela yo, aguanta la cámara. Si había sacado el cable, ¿no? Está a punto de tocarle Carmen, ¿no? Está a punto de tocarle Carmen. Mira el cable de internet. Sí, claro. Vale. ¿Esa es la chicona, hija? La chicona está en esa de Urbina, que no dicen ahora también. Es que somos Porque yo en el coche. Yo el zoom, no sé por qué zoom. no sé, no he probado el costar de no. Sobre sobres de... Otras no se manera. No sé, a ver, también. Yo no así de peor, ¿no? Pero así, mira. ¿Me podías ficar recte? Claro. Pero eso, pero así. Es un plano artístico. La base es... Ahora, ¿hay que hacerlo yo? No, vale. Igual no me para nada. ¿Se sentirá o se sentirá? No, ahora se sentirá el Es una cámara de fotos. Yo tengo una cámara com esa. Lo que fa l'individu. Mira, Joano, yo tengo una cámara com esa. Fica él y fica una historieta y al ordenador. Hola, buenas. Al ordenador, ¿veu? ¿El USB? Sí. Y el programa farà això de càmera. Que tenim el trípode i tot. Ya me avisas, se fija en el móvil, está bien. Tío, pues no compares la cámara, el trípode y la cámara que puedes echar para casi. Totalmente que la puedes echar para casi, para callar y sentar y tal, que listo. Sí, no sé. Pero ahora dice que tiene cable ya de USB ya. Para el ordenador. El nuevo ordenador, bueno, claro, pero el nuevo ordenador es 3 horas te deja. No se va la batería. 3 o 4 horas te deja.
que tiene un router en casa. Que cada vez el cable ese, podían explicar al router y agarra un cable o otro cable y otro. Eso es un cable, ¿sabes? Claro. No, si nada me puede conectar. Pues que va a echar a casa y... Sí, pero sí. Si es que ahora van a soltar cada uno su rollo. Ah, pues no compras el cable. A la próxima. Tengo así de San Vicente. San Vicente. Me veo antes Ah, queda ya. ¿Están las cicatrices? ¿Están ahí, no? ¿Y esta se puede? De gata, ¿no? Olvido la chica Ajá, sí, ya. ¿No estás preocupado? el micrófono yo he comprado de yoga, ¿no? ¿Eh? Ahora tengo... Espera. Esto no se tiene que mover nada. A ver, aguanta. Está ruido muchísimo. Para que parlen. Para que la conversación no está visible, a ver. Tenemos aquí el micro, a ver lo que digáis. No sé cómo vais al mes. Fijaos si vais. Lo voy a hacer esto así. A ver qué pasa, ¿eh? Está desenchufada que no, la que ¿La traéis ya? No, que penja, que penja. Hostia, ya podemos cantar. Puede gato por... No, sí, así, así. Puede gato por desenchufada, ¿no? No sé, tío. No, aquí está la cuestión, no está arriba. Vale.
Hola, Juan Estrada. Moltes gràcies en primer lloc per acudir un divendres de pont. I en primer lloc, jo soc Carme Murillo, soc regidora d'ací de Podem Massamadrid, l'agrupació electoral que va impulsar Podem. Per a mi és tot un repte estar aquí en aquest debat. Tracta de moderar i de presentar als ponents que tenim avui. I també per la política. Perquè jo us presentaré companys i companyes que ens acompanyen avui. Crec que podeu pensar de la paralitat. En primer lloc us presente a Teresa Bellido Marlús, que ve des de Castelló, és membre del Consell Ciutadà. És lingüística especialitzada en sociolingüística formada a la Universitat del País Basc, Oviedo, Lleida i Jaume I. En l'actualitat es troba finalitzant, suposo, el seu doctorat sobre plurilingüisme i digital de llengües en el sistema educatiu asturià. També treballa en una línia de recerca, la normalització de les llengües minoritàries a través dels mitjans de comunicació. També ha cursat metodologies per a anàlisi de la ciutat, metodologies per a processos parts. Sí, de tots. Avui us vaig fer un escàner a tots. Metodologies per al procés participatiu i cursos de models de participació ciutadana. I secretària de participació de Podem Castelló de la Plana. Al costat tenim a Jaume Montfort Signes, secretari general de Podem Gata, i la seva descripció l'agarrà del seu Twitter. I ell mateix es defineix com a arquitecte tècnic per formació, professor universitari per vocació i ara dedicat a la política municipal per indignació, com suposa la majoria dels que estem en esta sala. Per últim no, us vaig a presentar a Mireia Roy de Bonesa. Ella és valenciana, nascuda en el seu any, no vaig dir l'edat, però no estic en l'edat de ningú. És molt jove. Sí, és jove. Ella és flautista, musicòloga i professora d'educació secundària. Va estar estudiant i formant-se musicalment en els conservatoris de València i posteriorment en el París, Che i el Royal Academy of Music de Londres. A més les beques de la Generalitat Valenciana i el Ministeri d'Educació, ha realitzat el màster de tècnica i creativitat musical i actualment treballa en una tesi doctoral sobre musicologia històrica. Ja és doctorada. Però sí, el que sí que fa actualment, que és molt important, és que treballa com a funcionària de l'Ajuntament de València en l'àrea d'educació, amb la companya Maria Oliver, disculpeu. I per últim, presentar-vos al secretari de València, que ja coneixeu, Jaime Paulino, que ja sí que li vaig dir l'edat, perquè m'havia confundit. L'havia fet 2 anys més jove, però està molt bé perquè està en 33, a la de Cristo, que se diu. I com ell mateix es descriu, fa un temps es va llicenciar en filologia i va cursar el màster de pensament filològic i filosòfic. I res, ells ja es conegueu pràcticament a tots, en més d'una ocasió els haureu escoltat parlar, cada un
Pues el tema avui, una ponència diferent, però quasi totes van a basar en el federalisme i el feminisme. L'única que no sé encara per on va tirar és Mireia, que suposa que me sorprendrà i ens contarà un poquet amb el seu treball dins l'Ajuntament de València, perquè és important també conèixer què estem fent en Podem i quin Podem volem, no? Que és el debat que avui ens diu hasta així. I us vaig a deixar en Teresa i en Jaume, que sona com... voleu que comenci jo? Vale, pues començo. Sí, no, pues començaré jo, no sé què. Después me digo que faig monólogos, Yo, como siempre, me recolzo en la moda Julieta. Y yo podría hablaros del concepte de moda, que para mí no es un concepte de moda, sino que és una necessitat, i es tracta de feminitzar la política. I això què és? Pues feminitzar la política no és que hi hagi més dones, sinó que les dones tinguin el mateix dret d'estar en la política que els homes. La política ha sigut sempre un espai masculí i s'ha de començar a feminitzar les formes de fer política. I això es fa anant un poc més lluny, a través d'una mirada feminista que transformi la política en una política més justa per a una majoria social. Volem unes institucions que cuiden d'alguna forma la ciutadania, que ens tracten a tots per igual, que no siguisca una lògica d'això ho faig jo perquè vull. Per aconseguir aquest canvi dins de les institucions hem de començar per feminitzar les formes de fer política dins de Podem. La política feminitzada és la que recolza en una ètica d'atenció, entesa com una ètica feminista. Per això no significa que totes les dones compartim aquest mateix punt de vista ètic, ni tampoc suposa excloure els homes. I això ens indica que són les dones les que estan en millor situació per adaptar-la. Quan parlem de la feminització de la política, parlem de garantir els drets socials, que estan orientats a cobrir les necessitats bàsiques i no sols assegurar l'accés privat al consum, que es construïsca a partir de la nostra radicalitat de vulnerabilitat i que no s'articulen en lluit, sinó a partir d'una comunitat que som i que volem ser, a partir d'un fet imaginari i comú. Perquè no entenen la política únicament com a l'art d'administrar els recursos de forma calculada, ni com a una activitat administrativa i afanaire, pròpia de la cultura neoliberal, sinó també com una activitat orientada a cultivar la solidaritat, les emocions positives i els sentiments morals. Com és la cosmovisió reflecteix el mètode en el que les persones viuen i es reconeixen, on la por a l'altre i les psicopaties socials poden ser substituïdes per una identitat més inclusiva i més amable. I els que defenem aquesta idea simplement considerem que les dones, en femení, són les que podem garantir el llegir cap a una Espanya racional, donant a l'experiència psicosocial i l'aprenentatge moral de Marc Millero. El rol que les dones han exercit en l'àmbit privat, familiar i domèstic ha fet que les relacions interpersonals siguin constitutives de la seva identitat com a dones i els ha ajudat tant a visibilitzar els més vulnerables com al valor de la importància de l'empatia i dels efectes. Per això, en el món de les dones, l'autonomia i la llibertat s'interpreten com a relació i no com a autosuficiència, immunitat, separació o fragmentació. La política feminitzada no és una construcció que dirigisca només a persones amb ovaris, sinó que interpel·la també per els homes. Per això no pot resoldre's únicament recorrent accions afirmatives, reformes legals o polítiques de quotes, encara que tot això és absolutament necessari. Entre altres coses, perquè la representació masculina estimula certs rols i comportaments i obliga les dones a adaptar-se a ella, sinó fomentant identitats masculines i femenines que superen els llacres patriarcals, que superen la mística del feminisme, que superen la mística de la feminitat en l'àmbit privat i el procés de masculinització en l'espai públic. La feminització de la política és recolzar en una ètica de responsabilitat i atenció, que no es resol només en una qüestió qualitativa, sinó que és sobretot qualitativa. Una ètica de responsabilitat que es recolza en el patiment de l'altre i en el reconeixement de les seves necessitats.
Que això s'assumisca és la nostra radical normalitat. I la normalitat de la dependència, intentant eliminar el seu estigma negatiu per no concebre-la com un tret necessari i universal de les relacions humanes. I així que esta construcció de les necessitats no poden desglossar-se de les relacions. I els deutes del vincle que contra una amb l'altre. I d'ací també que s'entega la intel·ligència per fer visible i convertir valors públics tant les activitats d'atenció com a les dones que les protagonisten. Així com redistribuir tals activitats entre els diferents membres que componen la societat, siguin homes o dones. Vaja, una ètica de la responsabilitat que assumisca que les persones no són autònomes i autosuficients, sinó dependents i necessitades. Per la qual cosa, l'activitat d'atenció ha de ser definida com a virtut cívica i com un deure públic d'estabilitat. En definició, la feminització de la política exigeix una autèntica transformació cultural, de percepció i sensibilitat, que no s'ha aconseguit només educant i explicant com són i com poden ser les coses, ni tampoc amb polítiques paritàries que poden orquestar-se des dels ingressos, per no necessàries que siguin, sinó enfortint l'impercible que tinguem de nosaltres, les xarxes que necessitem per al sosteniment de la vida i el que podem a les diverses. Després d'aquest moment que acabo de passar, ara sí se interessa... Vale, pues volverse el Jaume, pero primero vamos a presentar al último incorporarse a este debat, que con senador de Valencia. Vamos hasta aceptarme muy al vuelo así, porque colaboré activamente, que conste también. Y ya que no se está general, no aceptar el arte de con el tambor que se presenta. Pues el Jaume y la última vez que no, voy a saber en serio. Tres cosas. Valenciano. Entonces. Bloque monolítico justamente cuando deja de presentar proyectos. Lo que se quiera cualquier de las naciones europeas que tuvimos tiene que ver con aquello que había ordenado el tipo de ruptura de la que nosotros sí que nos consideramos herederos, que tiene que ver con el 15M. Tanto el Partido Socialista como Compromís, por razones completamente distintas, y desde luego no voy a compararlos en ese sentido, pero sí que es cierto que son partidos que provienen de una lógica distinta o que tienen un origen distinto a aquello que nos da sentido a nosotros. Ese 15M que nosotros queremos recuperar como legado es algo que no se traduce exactamente en las formas políticas, en los privilegios, en el tipo de relaciones institucionales que en la práctica siguen desarrollando nuestros compañeros de viaje en el Pacto del Botánico. Y esto es importante tenerlo en cuenta, porque eso dice algo al respecto de las dificultades que nosotros podemos tener para desarrollar cambio político en el país valenciano. No solamente porque efectivamente Compromís haya sido capaz de jugar la baza, de ocupar el espacio del cambio político de manera casi total, dejando a Podemos en una posición subsidiaria, ocurre en el Ayuntamiento de Valencia, y Mireia podría hablar de eso durante largo rato, sino fundamentalmente porque, claro, ante esa espectacularización del cambio político, o como dice un buen amigo, cuando parece que lo que pasa en Valencia es ya la fase superior del cambio político, ¿qué puede hacer Podemos? ¿Cuál es el sentido de Podemos que no tiene que estar enfrentándose a esa imagen, a ese constructo, y al mismo tiempo sabe que aquellos que están ejerciendo realmente el poder a partir de esos vehículos simbólicos son, sin embargo, partidos que no contemplan como legado eso que sí que a nosotros tendría que importarnos?
es el tipo de problema que quería situar como diagnóstico. Y claro, nos marca una pregunta que es fundamental, y es ¿qué puede ser Podemos en el País Valenciano? En un país valenciano en el que ese cambio político está en frente del mundo. Segunda parte, el 15M. Creo que el 15M tiene exclusivamente dos legados que podemos entender con muchísima sencillez. Creo que el 15M propone, al mismo tiempo que una ampliación de derechos, que es básica, y que creo que es lo que lo dota de un carácter constituyente, porque lo constituyente no es, ahora que estamos con la celebración de los 38 años de la Constitución Española, lo constituyente es, sobre todo, el que haya gente en la calle que esté reivindicando derechos, defendiéndolos y ampliando la base de derechos de la gente. Lo constituyente no es un proceso que se hace en el Parlamento, y lo constituyente no es como un momento legislativo, es un momento de pelea, de lucha y de construcción de esa base. En ese sentido, lo constituyente solamente muere cuando muere el espíritu de lucha de cada uno de nosotros para estar defendiendo eso. El 15M, en tanto que tiene como ese fundamento radical, vamos a repensar completamente nuestra condición de sujetos de derechos, que es lo que pasa cuando se llenan las plazas, está abriendo una fase constituyente que no se ha cerrado todavía. Y la segunda parte es que al mismo tiempo, sobre esa baza, lo hace con una lógica que es nueva dentro del léxico político, no solamente español, sino mundial. Y ahí sí que hay un componente histórico que no es el 15M, pero sí del que el 15M forma parte, que tiene que ver con la desrepresentación. Ese no nos representa no significaba esto de estos no nos representan, pero buscaremos otros que sí que nos representen. Lo que le estaba diciendo es, ojo, que a lo mejor esta lógica de la delegación de la acción política en un conjunto de representantes que están resguardados con unos textos legales que dicen que son el pueblo, pues no nos vale. Y lo que nos vale realmente es que cada uno de nosotros tengamos derecho y capacidad para estar participando de manera activa en las decisiones políticas. Claro, la representación significa, sobre todo, abrir espacios que bloqueen la lógica de la democracia representativa para que se abra el espacio para la democracia participativa. Esto da para mucho que pensar, porque creo que es una hipótesis política como para desarrollar. Todo el mundo habla de ella, pero nadie ha sido realmente capaz de ponerla en solfa, ¿no? Pero son dos elementos que marcan un horizonte. Y con ese horizonte creo que hay una clave. Es decir, cómo pensaba el 15M esa de la representación, cómo pensaba el 15M esa ampliación de derechos, tanto sociales como políticos, a partir de la participación directa, a partir de los encuentros. 15M se movía entonces en dos fases. Tenía una fase que era una fase simbólica, que era ese momento histórico en que la gente lanza un proyecto político completamente distinto y abre una era nueva en la historia política de España, pero al mismo tiempo estaba sirviendo de espacio de encuentro real, físico, en el que se tejían comunidades y se tejían relaciones sociales. Eso radicaba el 15M en la Asamblea, pero radicaba el 15M sobre todo en los espacios de encuentro, cuando en Valencia o en cualquier gran ciudad, en realidad, el 15M lo que hace es descomponerse para ir construyendo comités de barrio, espacios barriales en los que se desarrollan luego durante varios años un conjunto de prácticas que luego dan sentido a las mareas y luego dan sentido al propio Podemos cuando toca dar ese paso institucional. De lo que estamos hablando es de algo que otros teóricos habían pensado también como, por ejemplo, el principio de subsidiariedad, ¿no? Es decir, el hecho de que sea la administración local y mi capacidad para estar trabajando directamente con ella la que me satisfaga las necesidades como pueblo, como población. Y eso solamente tiene sentido en la medida en la que, claro, yo soy sujeto ante esa institución. ¿Qué quiere decir eso? Que la relación de la proximidad con la toma de decisiones, la localidad de la toma de decisiones, es capital para pensarnos como sujeto de cambio. ¿Por qué? Porque los movimientos sociales o porque la comunidad no existe en las instituciones abstractas, no existe en el mercado global. La sociedad no es eso que dicen los neoliberales, es el régimen de intercambio e interdependencia global, sino que existe fundamentalmente en las calles, en los barrios y en los municipios. Si tenemos en cuenta eso, ¿qué es lo que estamos pensando como ese legado de esa representación, localización y ampliación de derechos? Estamos hablando de política de proximidad. La política solamente puede ser un ejercicio de soberanía efectiva de la ciudadanía cuando los mecanismos que se tienen para interactuar son próximos y son cercanos. Si no lo son, no funciona. Esto, y a tercera parte concluyo, es justamente lo que tiene que ser el reflejo de ese Podemos que tiene que empujar en un sentido distinto a los partidos que ocupan ahora mismo el gobierno del Pacto del Botánico,
para definir su propia identidad política, nuestra propia identidad política. Y ahí es donde están dos claves, porque Carmen te ha hablado de feminizar y creo que nos daría para mucho rato. Y yo voy a hablar de una forma muy concreta, de federalizar, que tiene que ver con municipalizar. Si nosotros nos tomamos en serio que pueda ser un partido que tiene que ser ya esa imagen de la sociedad, del país, de la comunidad, que tiene que venir, lo que tenemos que hacer lo próximo. Y hacer lo próximo significa no cambiar, ahora que se habla tanto de federalismo a escala estatal y parece que todos los proyectos que van a vista que van a éxito son federales y ahí seguramente, bueno, aparezca cualquier cosa y todos estemos de acuerdo. Lo que no se puede hacer es cambiar una centralidad por otra. No se puede cambiar la centralidad de Madrid por la centralidad de Valencia. Y aquí, bueno, yo creo que hay alguien que es de acá, hay alguien que es de Castellón y creo que saben esto bien. Y seguramente si estuviésemos con alguien que posee Trinaros y alguien que posee Callosa de Segura lo tendrían todavía más claro, porque no se va a hacer en Valencia, bueno, perdón por la grosería, pero ni de coña, ¿no? Ser capaz de hacer una política democrática es ser capaz de descentralizar. Descentralizar significa desarrollar mecanismos de empoderamiento local. Y eso significa habilitar procesos democráticos y de empoderamiento que no estén bajo el único control central. Si nosotros queremos asumir como legado histórico, no solamente como respuesta casi sacerdotal al fetiche del 15M, aquello que fue, lo que tenemos que pensar es justamente cuáles son las condiciones de esa ruptura, desrepresentar y ampliar derechos, que significa fundamentalmente empoderar desde la lógica local el trabajo que cada uno haga para ser capaz de ser más potentes y más efectivos. En tanto que seamos capaces de construir esas redes, estaremos también generando una información, estaremos generando unas condiciones, unas formas de vida, estaremos generando un conjunto de relaciones sociales y una comunidad que por sí misma nos distanciará a cualquier proyecto que se plantee desde las altas esferas, desde un despacho, desde un partido, desde un parlamento. Y tiene que distinguirse de todo lo que hay, en lo que estamos, o ser algo completamente distinto. ¿Y qué es lo que pasa? Que si optamos por ser un partido como todos los demás, lo que nos va a ocurrir es que nos van a ganar. Porque a ser un partido como todos los demás, aquellos que tienen 40 años de experiencia de despacheo, de aparateo, de enchufeo y de todo lo que sabemos, lo otro es apretado. Lo otro tiene que ver con tejer red, lo otro tiene que ver con generar comunidad, con arriesgarse. Realmente, claro que tiene que ver con arriesgarse. Pero en el momento en el que lo hace campo de lo nuevo, que nos permite pensarnos a nosotros mismos, pensar las condiciones para pensarnos como ese sujeto político que tiene prácticas concretas de compromiso del Partido Socialista. Así que si recogemos, lo desarrollamos prácticamente, entendiendo que las condiciones del cambio político en el Estado y en el país no están mejor, estamos en el mejor camino para pensar que el Podemos que nos hace falta es uno que más formas en Valencia que, por ejemplo, en Madrid. Y ya está. Així bien aquesta trobada de comarques de nord. Quan es fem la pregunta de i a l'hora de construir una pues jo me més en contra a l'hora de construir un espai polític propi i de sustos són que ser catedràtic de la societat lingüística és un tresor per polítiques lingüístiques de maltractament, visibilització o les educatives que a més o del català a l'escola que moltes voltes escatològic, sinó que a més el Partit de la Unitat de Lingües que hem de tindre en compte que la llengua en si mateixa, sinó que han creat una sèrie ahí hem de marcar nosaltres la diferència. Aquesta promoció s'ha de fer amb rigor absolut. Què vol dir això? Doncs que hem de resoldre els problemes que tenim de vitalitat lingüística, els problemes que tenim de convivència entre diferents llengües, deixant un poc de banda els sentiments, deixant un poc de banda el tema d'utilitzar la llengua com a arma política i escoltant un poc el criteri de persones que són expertes en la matèria, perquè al igual que quan fem una reforma educativa hem d'escoltar, no s'escolta molt a la comunitat educativa, a l'hora de planificar un pla d'acció per a recuperar una llengua hem d'escoltar també a les persones que són expertes en aquest tema, no? Des d'una perspectiva tant cultural com d'aprenentatge de la llengua. I en aquest sentit m'agradaria comentar un poc el tema del plurilingüisme
perquè ara està també molt en boga, és molt actual. I bé, es tracta d'una qüestió que és fonamental a l'hora de vertebrar un territori on conviuen diverses llengües com el nostre. I en el tema de l'educació es tracta d'una concepció que sabem que ha funcionat molt bé en territoris com Galícia, com el País Basc o com Catalunya. S'han complit els objectius. Quins són aquests objectius? Doncs que l'estudiantat termini la seva fase secundària d'educació dominant bé dues llengües, que són les llengües pròpies, i en un control més o menys acceptable d'una llengua estrangera. I això per què ha funcionat? Perquè s'ha aplicat escoltant a experts en pedagogia i en adquisició de llengües. Per què no va funcionar el decret de plurilingüisme del Partit Popular? Doncs perquè es va entendre com una oportunitat de guanyar vots a costa de l'educació dels nostres fills i filles, i van ignorar d'igual manera que van fer amb la redacció de la LOMCE, van ignorar també el criteri de persones expertes en el tema. I ara és quan jo me faig la pregunta, que suposo que ens la fem tots, quin és el paper que nosaltres hem de jugar en aquesta qüestió en el panorama polític actual. Doncs, evidentment, com a oposició, jo crec que hem de fiscalitzar les polítiques lingüístiques que s'estan fent i per tal que no es facin ni amb el comptador de vots en la mà ni tampoc excessivament tirant de sentiments. Hem de mirar sempre que es dissenya una planificació i unes polítiques lingüístiques amb sentit comú i escoltant, com dic, a persones que se dediquen a fer recerca en aquest tipus de temes. Un exemple clar ha sigut l'esborrany del decret de plurilingüisme que han llançat fa poc des de la Conselleria d'Educació. Penso jo personalment, com a lingüista i com a persona que sap de plurilingüisme, que és un decret que està molt bé, tot i que em genera també alguns dubtes i penso que és important que nosaltres, com una formació nova i que vol marcar la diferència, que destaquem aquests dubtes, que són, per exemple, a l'hora d'enfortir la cohesió entre els territoris de predomini castellanoparlant i territoris de predomini valencianoparlant, el decret lingüística per a les comunitats de predomini castellanoparlant. És a dir, aquestes comunitats no tenen l'obligació de ser avaluades en valencià, els estudiants d'aquestes comunitats. I això jo crec que Compromís ho ha vist, per exemple, com una manera d'apagar un foc que és molt incòmode, que és enfrontar-se a una realitat en la que estan aïllant a una comunitat educativa i a una sèrie d'estudiants que després, a mig termini i a llarg termini, aquestes persones, si volen accedir a la funció pública o si volen estudiar en les universitats de València i de Castelló, que pertanyen a la mateixa Conselleria d'Educació, que pertanyen a les seues escoles, es veuran en un desavantatge respecte als seus companys. I això em genera dubtes, i una altra cosa que em genera dubtes és que parla també de la llengua de signes, persones que saben prou d'això. Amb signes es fa en extensió lingüística o com és difícil, però que sí que es pot, s'ha de ser valent, com deia Jaime. I bé, jo crec que hem de reivindicar el nostre patrimoni cultural i lingüístic des d'una perspectiva, per tant, intercultural, d'intercanvi entre les diferents identitats i sensibilitats que tenim al País Valencià i tractar que aquest valencianisme que hem de reivindicar siga inclusiu i no excloent com el que s'ha promogut fins ara i com el que, en la meva opinió, tampoc està, contra el qual tampoc està lluitant molt. I, bueno, jo no me vull allargar més. Així que, si voleu, després, per suposar, fer preguntes, estaré encantada de respondre. Moltes gràcies. En primer lloc, jo també volia donar les gràcies primer a totes les persones que esteu així, per destinar una part del vostre temps a escoltar-nos i els que han organitzat aquest acte per pensar que podríem aportar alguna cosa bona, que espero que així siga. Respecte de la descripció del Twitter, jo crec que hem de donar un repte a Teresa, que és que en 140 caràcters sigui capaç de resumir tot el seu currículum, planteja aquest repte per a la pròxima ocasió. Jo, quan em van fer la pregunta de quin Podem és el que volem, jo crec que aquesta és una qüestió que totes les persones que estem en Podem
ens estem plantejant des del principi. És cert, com deia Jaime, que estem en un moment de crisi i necessitem aquestes respostes i segurament en els pròxims mesos ens donarem les respostes, però continuarem fent la mateixa pregunta, perquè jo crec que està en el nostre ADN d'estar contínuament qüestionant-nos què és el que volem. Jo aquests dies he estat reflexionant i aquest matí quan venia cap a València, des del sud, com s'ha dit, no tant al sud, és sud-centre, però sí, del sud, venia i em plantejava quin és el poder que jo vull. I segur que m'ha donat compte que és que m'estava plantejant mal la pregunta, perquè no es tracta de quin és el poder que jo vull, es tracta de quin és el som, perquè òbviament la indignació que parlàvem són persones indignades, ens reunim al voltant del poder, però després cada un continua tenint els seus sentiments, els seus valors, i crec que és necessari un poder que siga capaç d'unir a totes aquestes persones que estem indignades, però que estem indignades per diferents motius també. I aquest és el repte que tenim per davant, no? I jo estic completament d'acord que una solució és la federalització a tots els nivells, també com s'ha apuntat cap amunt, però també cap avall. No es tracta de passar Madrid per València, i hi haurà moltes zones del territori que no entendrien aquesta descentralització o aquesta desfederalització, perdoneu, estic perdent els papers, que no entendrien aquesta desfederalització, aquesta construcció de la federalització passant Madrid per València. I pensem en la vega. Tot allò que sona a València causa cert valencianisme que s'ha estat treballant. Per tant, la federalització és un poder. Estic d'acord amb el que s'ha comentat de que tenim. Òbviament, s'ha de feminitzar i s'ha de valencianitzar. Això acaba d'agradar per diferents de València sona un poc estrany. Hi ha un altre que és un concepte que està convertit. Dir que una persona és nacionalista, precisament les persones que a la paraula nacionalisme, dos tipus de nacionalismes, no? Està ese nacionalisme, que són els que s'han dedicat a per entendre-nos, a moltíssimes distàncies, però si farem nacionalisme com un gènere sobre l'altre, els perifèrics estan en una superperifèrics, allò com el feminisme. Vam aventurar del territori, però el valencianisme o nacionalisme no incorpora federació. Jo estava en Gata, jo soc regidor i em vaig dirigir a la Guàrdia Civil del poble com a regidor, els parlaven valencià i la resposta va ser esto es España, háblanos en español. Fa 40 anys que va morir el dictador i encara tenim estos comportaments. Va ser molt dur, tindre que escoltar, jo vaig insistir que no anava a parlar en castellà i finalment em van demanar el DNI, em van prendre nota de les meves dades i em van dir que em citarien a una pròxima entrevista. Jo vaig pensar, igual és una entrevista de treball per a que els passa de traductor. No sé, que la Guàrdia Civil et diga vas a citar fer una entrevista, no ho sé, molt bé, probablement. Per tant, jo crec que és molt important perquè al final, i tornant al paral·lelisme que feia abans en els termes nacionalisme del masclisme i el feminisme, al final es tracta de dos llengües que estan convivint en el territori, però hem d'acceptar que una d'elles està en una posició de dominació sobre l'altra. Per tant, hem de cuidar i hem de, a mi m'agrada molt dir malcriar, en un sentit positiu, com fan els iaios en els seus nets, els malcrien. Jo crec que hem de malcriar el valencià per a que al final estigui en igualtat de condicions que el castellà. I aquesta valencianització o aquesta culturalització que s'ha de fer cap a fora, com deia Teresa, jo penso que també és molt important que la fem cap a dins de poder. I vaig il·lustrar-ho també amb un altre exemple que a mi em va... Jo crec que en si no té molta importància, però sí que és el reflexe d'una manera d'actuar que estem podent. Sabeu que fa poquet va iniciar una campanya que es deia Hacemos. Recordeu? Hacemos. Clar, quan m'envien tota la documentació de l'Hacemos i em diuen, no, has de fer campanya de Hacemos en Gata. Dic, val, Gata. En Gata fa molt poc van fer una enquesta, en Gata el 95% de la població diu que utilitza normalment el valencià, el 95%. Però la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil. Això és el 5%. Això és cert. No ho havia pensat, però segurament.
el 95% d'ús al valencià. Dic, clar, jo no puc vendre una campanya que es diu Hacemos, però al final la gent dirà, no, què passa? Que si ho dius en castellà és millor, no? Clar, però si aquesta campanya la portem al territori, Hacemos com seria en valencià? Fem. Si busqueu en el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, diu que fem és l'excrement de l'animal. Per tant, el que estem fent, els senyors dels caps pensants de Madrid van fer una campanya que era destinem 500.000 euros a caca de gos. És que és així, per tant, necessitem que Podem incorpore la defensa del valencià dins de la pròpia estructura, que al final no siguem els 4 que estem en la perifèria els que ens estem discutint tots els dies per aconseguir aquestes coses. Jo crec que tots haurem anat en reunions on s'ha estat hores i hores discutint si anem a parlar en castellà, si anem a parlar en valencià. Aquestes coses jo crec que no caben en aquest moviment. És com torno a fer el mateix exemple, el mateix paral·lelisme. Hem de feminitzar el partit, ningú ha de qüestionar per què busquem una paritat de gènere, que és una qüestió, jo penso que tots tenim assumida, per tant, en el tema de la llengua tenim que actuar de la mateixa manera, no s'ha de discutir, vivim en un territori que hi ha 2 llengües i les 2 s'han de parlar i, en el cas del valencià, a més l'hem de malcriar, perquè és com el discriminar. Entonces, això, vull dir, de tractar el valencià com una qüestió de drets, no com una qüestió d'elecció. No hem triat parlar valencià, intentava explicar-li a la Guàrdia Civil, jo no he triat parlar en valencià, jo tinc el dret de parlar en valencià i tu has de respectar-me el meu dret. I jo crec que aquest Podem que ha de vindre ha de ser un Podem federalista, ha de ser un Podem més feminitzat, no més feminista, més feminitzat, i també més culturalista, no? És aquesta paraula que ens hem inventat, que no sé si prosperarà, però a mi m'agrada. I ja si després hi ha alguna pregunta, doncs estaré encantat de contestar-la. Moltes gràcies. Bueno, hola, pues jo soc Mireia i bé, pues tot el que s'està comentant així sembla que ens ha centrat prou bé totes les inquietuds que tenim al voltant de la construcció de Podem en el País Valencià. Jo personalment sí que tenia clar des de l'inici, i li ho vaig comentar a Ferran, que és l'economista, que a mi jo vaig arribar a Podem perquè jo era activista de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i vaig arribar a Podem com a activista de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i el que m'he trobat és que de sobte, malgrat que hem patit una fallida bancària que va ser al voltant del sorgiment del 15M, que aquesta fallida bancària, uns quants bancs importants han sigut una influència important per a tot el problema que ha hagut després del rescat, eren bancs valencians, com era Bancaixa, com era el Banc de València, com era l'Arcam. Estem desenvolupant una tasca política molt important avui en dia. Tenim regidors i regidores en molts municipis que són de Podem, malgrat que no és Podem qui està governant en els municipis perquè no es presenten les eleccions, com és el cas de l'Ajuntament de València, per cert, on treballo jo. Ha hagut un pacte del Botànic, on Podem ha donat recolzament a Compromís i al PSPB per a una tasca de govern. I el que ens sorprèn moltíssim, i penso que és importantíssim que recuperem nosaltres com a partit, els militants, els cercles, les bases, les assemblees de cada poble i sobretot regidors, regidores units a les assemblees i els cercles de cada poble, és la qüestió de la justícia fiscal. A mi m'agradaria saber on estan els diners, perquè ens han portat un mogolló de diners. El rescat bancari és una part del que ens han portat, però és que abans ens han portat molt més i per això els bancs han fet fallida. I el que em sorprèn moltíssim és que va haver un moviment prou fort demanant explicacions, un moviment cap a la transparència i d'alguna manera m'ho he oblidat, hem començat a fer tasques de dia a dia, del dia a dia en les institucions ens ha devorat molt i això ho puc dir jo perquè estic treballant com a funcionari en l'Ajuntament i jo sé que es devora l'activitat diària
L'activitat diària té un procediment administratiu molt fort, moltes lleis que complir, que per cert no s'han estat complint durant molts anys i ara ens les fan complir, precisament ara que hem arribat altres als governs. I hem oblidat una part molt important, i és què anem a fer, què anem a construir com a societat si no estem demanant explicacions del que ha passat amb els diners. Estem parlant de corrupció, estem parlant de jutjar a molts polítics. Això és un procés que durarà anys, alguns polítics seran jutjats perquè han furtat diners, però és que la banca ha fet moviments i ha provocat una fallida que està en el trasfons de tota la enorme crisi social que tenim en aquest estat i al País Valencià de manera molt particular. I jo penso que això, des de Podem, hem de començar a reflexionar una altra vegada mitjançant processos de transparència. Jo penso que això, a més, és un treball de municipalisme molt potent, que en els pobles i també en la ciutat de València hauríem d'estar preguntant què passa en els diners, què passa en el rescat bancari, què passa, per exemple, si s'heu enterat que ahir va eixir, que crec, o avui, ha eixit la Comissió Europea ha posat una multa, veure que tinc apuntat així, de 485 milions d'euros a 3 entitats bancàries perquè han falsejat l'Euríbor. Pactaven i feien un càlcul de l'Euríbor que era fals. I això prové d'una denúncia d'un grup de gent, entre els quals està Juan Manuel Moreno Yagüe, que és diputat en el Parlament andalús per Podem, precisament. I que van detectar que no hi havia una pauta que responguera a uns criteris científics i que probablement l'Euríbor s'estava utilitzant per a benefici dels bancs. I ho han aconseguit demostrar, i l'única cosa que s'ha fet és posar una multa, i així ningú està dient res. Jo penso que tenim molt que rascar, això s'ha quedat els moviments, la plataforma Auditoria Ciutadana del Dret continua treballant, i és un moviment molt minoritari i em sorprèn moltíssim que políticament no siguem capaços de treballar en el sentit de la transparència i no només de la corrupció. Repetisc, és que la corrupció és un problema, però és que els bancs han furtat molt més que el yonqui del dinero, però molt més. Aleshores, estem tots molt ocupats del yonqui del dinero i què passa en la banca? No preguntem res, no anem a preguntar res, hem rescatat a la banca, això està causant quantitat de patiment a moltíssimes famílies i en el País Valencià, a més, és que l'índex de pobresa és molt elevat, està vora el 30%, no arriba però està molt a prop, i jo crec que Podem és que ha de capitalitzar aquesta lluita, perquè aquesta lluita va estar en la base del 15M i això ha de continuar ahí, hem de continuar preguntant, i per a construir el Podem que volem i per a construir el País Valencià que volem, necessitem d'una banda saber què ha passat amb els diners, com s'ha produït una escandalosa corrupció al voltant de la banca amb la connivència dels polítics, què podem fer per a que això no torni a repetir-se, i això té que ser una auditoria i té que ser ciutadana, evidentment, i així és com no es repetirà, i quin model volem de País Valencià. I per a crear un model de País Valencià de justícia social té que haver una justícia fiscal, necessitem un model de finançament públic, necessitem diners, i això no és només, com diu Compromís, hem d'anar a buscar un model de justícia. Hi ha moltíssim que parlar, jo sé que és molt especialitzat, però precisament per això ens han fet callar durant tants anys. És que això dels diners, això ho saben els economistes, no ho sap ningú més. I jo penso que no, dels diners sabem tots els que paguem impostos. I en aquest país paguem impostos tots perquè paguem un IVA del 21%. Està pagant molt greu. I res, crec que el Podem que volem, almenys el Podem que jo vull, que supera la radicalitat de buscar el saber per què han passat el rescat a la banca i com anem a fer per a que això no torni a passar. Bueno, el primer que vaig a fer és ficar-me el cronòmetre perquè no ha passat mai. Aleshores, el primer això. Sí, moltíssimes gràcies a aquest acte i bueno, per a mi és un goig, és un plaer, és un auditori que està format per una gent que no és molt simpàtica amb nosaltres, que bàsicament és de dir i la resta del temps se la passen en la cafeteria quan s'ha de votar. Estem sent nosaltres ni per la política. Crec que quan jo per aconseguir alguna cosa fins ara d'este partit crec que
Assemblea Ciutadana Estatal, que se'n diu, i fem de Podem una organització de guanyar les properes eleccions i, en el cas que ens atany, que en la resta de l'Estat, que així ja estem en una fase. Que aquest canvi polític és almenys 3 paradigmes. El primer viso de canvi que està en la Generalitat, perquè el govern de Mariano Rajoy és un govern que ha estat ofegant econòmicament a la Generalitat Valenciana, és un govern que es nega a donar-nos els diners que necessitem per a cobrir la nostra sanitat, la nostra educació, els nostres serveis socials, per a donar els diners que necessiten els nostres ajuntaments. I per tant, que el nostre president vote a aquest senyor i aposte per donar-li suport a aquest senyor, per a mi és un contrasentit que no té explicació i és un límit en el procés de canvi que hem engegat. La segona paradoxa que tenim és que Podem no està dins del govern, no forma part del govern de canvi. Per què no forma part d'aquest govern? No forma part perquè en el seu moment vam decidir no entrar en el Consell perquè pensàvem que anàvem a ser més decisius fora del govern que dins. Nosaltres vam prendre aquesta decisió perquè vam dir nosaltres no ens interessa tant tindre una conselleria com que les polítiques que nosaltres duem en el programa electoral es complisquen. I per a fer això sabem que el Partit Socialista sovint no estarà disposat a dur a terme algunes d'aquestes polítiques i per tant necessitem quedar-nos fora i des del Parlament dir ei, teniu que complir. I teniu que complir perquè si no, igual no us anem a passar uns pressupostos, igual no us anem a passar tal llei, igual no anem a passar-vos el nomenament de tal càrrec. Ens quedem fora per a garantir amb els nostres diputats, amb el vot dels nostres diputats, que es facin realitat les polítiques que hem acordat amb vosaltres. I això és una paradoxa. És una paradoxa que per a que nosaltres puguem governar ens hagin de quedar fora del govern. I la tercera paradoxa és que en el País Valencià vam fer una confluència de cara a les eleccions generals en compromís amb Esquerra Unida, però ha sigut una confluència sense confluència. En Catalunya i en Galícia s'estan estructurant forces polítiques que són fruit d'aquesta confluència. Xavi Domènech en Catalunya està liderant la formació d'En Comú Podem i en Marea s'està consolidant també i en canvi així ens vam presentar a les eleccions i després ens hem separat. Per tant tenim una confluència sense confluència. Les forces del canvi així estem separades. I això també és un límit que és el que ha permès de fet que no tinguem la presidència de la Generalitat. Aleshores, jo el que em pregunto, crec que la pregunta que ens hem de fer és com construïm un Podem guanyar, com construïm un Podem que pugui guanyar i, per tant, com construïm un Podem que siga majoritari. Jo crec que la resposta a això ens el trobem fora de Podem, mirant a la nostra societat, fixant-nos en el nostre poble, fixant-nos en què és el que diu la nostra gent, la gent del carrer, i d'altra banda mirant cap a dins i aprofitant tot allò que no hem aprofitat en els últims 2 anys. I jo crec que hem desaprofitat molt a la nostra base militar. Crec que hem deixat de banda moltes vegades tot el que podien aportar els nostres activistes, la gent que està en els cercles, en els consells ciutadans municipals, que són regidors a canvi de res en els pobles, que s'han deixat la pell per aquest projecte, però que no han tingut moltes vegades capacitat de decisió en lo important. I crec que mirant cap a dins, aquesta és una de les apostes que hem de fer. I això ens du a un tema que ja han tret alguns companys, que és el de la federalització. Quan estàvem parlant d'aquestes coses entre alguns companys, Carla, que està allà al fons, deia que igual no convé parlar de federalisme en singular, sinó que hem de parlar de federalismes en plural. I jo estic d'acord perquè crec que els federalismes es poden mirar des de perspectives molt diferents, perspectives que es complementen. I jo us volia comentar, el meu rotllo d'esta estrada serà comentar-vos aquestes 4 perspectives que jo almenys veig. La primera és mirar la federalització de Podem des de la perspectiva democràtica. Crec que hi ha una tensió entre la centralització, la concentració del poder en molt poques mans i la democràcia. Crec que hi ha una relació tensa entre les dues coses. Que hi ha més democràcia quan més descentralitzat i més desconcentrat està el poder. I crec que això almenys per 2 raons. La primera és que quan tens un poder que no està centralitzat sinó que està desconcentrat en diverses instàncies,
i les instàncies es contrapesten, de manera que una no predomina sobre l'altra i per tant una no pot cometre abusos sobre l'altra. Això és el sistema de pesos i contrapesos que en molts models constitucionals es dona. La segona raó és que crec que la democràcia significa acostar el poder a la gent i acostar els espais, les instàncies de decisió, de presa de decisió a la gent, que la gent tinga capacitat per prendre les decisions polítiques rellevants. Crec que això és democratització d'un espai, és democratització d'esta organització. Per tant, crec que la primera raó per a federalitzar-nos és senzillament que volem radicalitzar la democràcia dins de Podem. Per a que el poder no estigui concentrat, per a que hi hagi pesos i contrapesos i per a que la gent pugui exercir-lo realment. La segona perspectiva és mirar la federalització des del municipalisme. I nosaltres no volem una federalització que vagi de Madrid a València i se quedi ahí, com han dit Jaime i Jaume. Crec que hem de pensar la federalització, que a més és molt propi d'Espanya, que és el republicà del moviment obrer i que té una organització social i que el que diu és que volem més properes a la gent, a les que estan més del municipi, des dels nostres barris i que des d'ahir és des del centre ordena i comença a sentir competència. Pensant-lo des dels barris i des de la feminització. Jo crec que la feminització té molt a veure de fer polítiques. El que compta és el que dic jo, de dialogar a l'altre i ser més que necessitem. Pot no una televisió, sinó que pot resoldre un problema concret que als xiquets que no tenen llibres d'escola, llibres, és capaç de proveir a la gent a la victòria final. Crec que tenim que començar a donar-li solucions a aquestes condicions. I després la segona cara de la feminització, que per a mi té a veure amb els lideratges. Crec que fins ara han tingut lideratges que estaven molt basats en, primer, en ser molt bons oradors, en tindre una capacitat d'oratòria amb una càrrega emocional molt forta i segon, en tindre una visió estratègica del que s'havia de fer molt clara i molt ben definida. Jo crec que Pablo i Íñigo són dues persones, per exemple, que són molt bons oradors i que són persones que a més tenen una visió de què s'ha de fer per a guanyar molt bona, però crec que a partir d'ara hem d'incorporar a aquests lideratges altres característiques també. Crec que hem de començar a valorar la capacitat de coordinar i d'organitzar tasques. Crec que hem d'incorporar la capacitat de ser sensible a les necessitats d'hogar, les dones que tinc en el meu entorn. I sovint trobo això, trobo que tenen algunes capacitats o algunes fortaleses que jo no tinc. I són una major capacitat d'organització. Sempre que nosaltres, quan començàvem el Cercle de València, sempre fèiem aquesta anàlisi de dir, ostres, sempre que toca organitzar alguna cosa, sempre que toca ficar una taula informativa, sempre que toca dur un equip de so o organitzar un mitjà o el que sigui, sempre s'encarreguen dones. I en canvi, quan toca agafar el micro, quan toca parlar davant de la gent, quan toca atendre un mitjà de comunicació, sempre s'encarreguen els homes. Per què? Per què aquesta diferenciació de tasques? Jo crec que és perquè les dones tendeixen més a cuidar de la gent que tenen al seu voltant, a escoltar-la més i atendre-la més del que fem normalment els homes. I crec que en aquest sentit l'organització l'hem de feminitzar. L'hem de feminitzar l'organització sencera i també els lideratges. Crec que hem de començar a apreciar en política i per a liderar aquesta organització les característiques que s'han atribuït històricament a les dones. I la quarta perspectiva és la plurinacionalitat. És la capacitat de dir, bueno, si hem dit que tenim un país de països, que Espanya és un país de països en el qual conviuen diferents nacions, si tenim un país de països també necessitem un Podem que siga molts Podem. Un Podem que siga el Podem de cada territori i el Podem de cada municipi, que tinga capacitat d'adaptar-se al terreny, que tinga capacitat de tindre en compte l'orografia, los valles i les muntanyes, per dir-ho d'alguna manera, que sigui capaç d'adaptar el projecte a les condicions que es donen en cada lloc, perquè no és el mateix fer política en una ciutat que en un poble, no és el mateix fer política en Barcelona que en Badajoz, hi
hi ha condicions que canvien en el terreny i per tant necessitem organitzacions que s'adapten a aquestes condicions. Jo, per exemple, no espere que tinguem Pablos Iglesias per tot el territori. Crec que no és possible. I a més, no sé ni si seria desitjable, en el sentit que crec que necessitem una organització que tingui moltes altres característiques, que tingui gent amb altres fortaleses també, i per tant crec que també s'ha d'adaptar l'organització a les condicions, a les capacitats i a les fortaleses dels seus activistes i de les seues militants. I bàsicament, una altra cosa, la final, que és hem de pensar la federalització com la capacitat de que els territoris i els municipis tinguin més competències, que tinguin més recursos, però també hem de pensar en valencianitzar Podem i hem de pensar en adaptar Podem al País Valencià. L'altre dia Teresa Rodríguez en una entrevista deia una cosa que m'ha agradat molt, que és que deia que Podemos tenia que ser com una taronja. I jo com a valencià que Podem, taronja, i deia que Podem ha de ser com una taronja perquè ha de tindre una corfa que siga comú, però ha de tindre gajos que siguin singulars, que siguin diferents. I jo crec que necessitem això, necessitem un Podemos que siga com a conjunt, però que després també tinga la capacitat de singularitzar-se i adaptar-se en cada municipi i en cada territori. Però al mateix temps que hem de valencianitzar Podem, crec que també hem de dur d'alguna manera des del partit gent que posi la perspectiva valenciana damunt la taula i que diga, ei companys, des del País Valencià això se veu així. Això, esta política o esta mesura que esteu proposant o este discurs o esta intervenció se veurà així i se llegirà així en el País Valencià i crec que per tant hem d'introduir matisos. Que no pot ser que tinguem un 50% dels seus membres siguin de Madrid, que és el que tenim ara. El Consell Ciutadà té més d'un 50%. Això és una excessiva concentració en Madrid. I crec que per tant és lògic que comencem a pensar en que la circumstància per escollir el Consell Ciutadà no és total. És a dir, que si el percentatge inscrits membres en el Consell inscrits del País Valencià escollissin aquests 4 o 5 membres per a ser la seva veu en el a vosaltres i per a que ens discutiu i ens problematitzeu i ens diu lo intel·ligent o lo estúpid que és el que hem estat dient i que aportem tots cadascuna a la nostra perspectiva, perquè si no és pues comencem des d'ací. Bé, els assistents i m'aneu alçant la mà. Volia també començar a dir que si la Podem, perquè venim del 15M, perquè venim que les pròximes generacions, quan estava escoltant el Partit Popular, que va començar la Generalitat, el senyor Pedro García, està imputat per corrupció i per lladre, i jo vull justícia i que acabi en la presó. Però és que qui el va substituir com a president de la Generalitat, el senyor José Luis Olivas, va ser el president de Bancaixa. I avui ni existís Bancaixa ni existís Canal 9. Per això volem un Podem que faci justícia en els diners, en la llengua, en la feminització. Volem justícia. I per a fer justícia se necessiten tribunals i mitjans i denúncies i demandes i lluita. I com dia Ferran, en aquests moments, per el que m'ha tocat a mi viure, la gent que a mi em rodeja demana justícia. Hola, yo pertenezco al colectivo de personas con diversidad funcional y lo que nosotros queremos que sea Podemos es mucho más básico y mucho más sencillo, porque nosotros pensábamos y nosotras que íbamos a recuperar la dignidad, que íbamos a recuperar nuestros derechos y seguimos igual.
Y la verdad es que somos un colectivo que no necesitamos del 25M para activarnos, porque realmente es un colectivo que se activa desde el momento que adquieres la capacidad o la discapacidad, y en algunas ocasiones es sobrevenida, en otras ocasiones pues es de nacimiento. Nosotros seguimos pidiendo lo mismo que antes de empoderarnos. Yo estoy muy orgulloso de haberme empoderado, muy orgulloso de pertenecer a Podemos, pero tengo que reconoceros que es muy duro desde la perspectiva de la diversidad funcional el participar junto a los compañeros y compañeras, porque nosotros nunca estamos presentes en vuestros pensamientos. Hoy hemos subido 3 pisos en un ascensor que no iba, que normalmente no van, y ese día era el que no iba. Pero hay muchos ascensores que no van, hay muchas entradas que no son accesibles, hay muchos locales que no son accesibles. Seguimos haciendo estas conferencias sin tener esa perspectiva de la diversidad funcional. Yo cada día estoy además convencido que a través de las mujeres, a través de la feminización de la política y sobre todo que descubrí en Podemos que es sororidad, a la que me gustaría poder acceder, vosotras, de mujeres con vuestros problemas, ayudarlas, por favor. Bueno, yo creo que todos y todas habéis estado de acuerdo en que hay que feminizar. ¿Habéis pensado cómo vais a dar voz a las feministas que hay en Podem? Organizar desde Mujeres de Podem esa feminización. ¿Nos vais a dar voz